Els colors i la intensitat de l'obra que ja es percep des de l'exterior de l'antiga capella gòtica de Sant Josep fa que centenars de persones s'endinsin cada dia a descobrir-ne el significat. Amb el títol El Jardí de les Delícies, el treball d'Anna Rierola s'ha convertit en una parada obligatòria aquest estiu passejant pels carrers del centre històric de Ciutadella. És una gran caixa de llum en forma de retaule contemporani. L'acompanyen sons de la naturalesa i projecta centenars d'imatges científiques reals. Des de les molècules, els gens, els organels, els teixits, les cèl·lules, els òrgans de tots els éssers vius, que és comú a tots els éssers vius. I amb tot això, que m'han passat científics que estan investigant processos vitals, doncs he fet un jardí, el Jardí de la Vida. Rierola presenta aquest jardí com una metàfora de la vida, on equipara comunicació i xarxa entre els elements amb estabilitat i equilibri. La xarxa és un patró fonamental de la vida i llavors la xarxa implica col·laboració, cooperació, integració, no linearitat, no jerarquització, i això és un procés dinàmic, el procés dinàmic de la vida. I llavors crec que d'això es pot aprendre molt. El contrari de tot això és l'Infern, que és com es titula la segona part del projecte, ara en producció, i que s'exposarà també aquí a partir del mes d'agost.